Un poble al qual molta gent que no havia nascut en aquest país li va tornar una altra vegada l'orgull de parlar de nació, com quan va néixer la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. Un poble al que gent que no havia nascut en aquest país li va tornar l'orgull de parlar d'autodeterminació. Un poble que va veure com en els barris de les ciutats metropolitanes la gent que no tenia com a llengua familiar la llengua catalana feia de la llengua catalana la llengua del seu sistema educatiu. I això és el que va passar a Santa Coloma de Gramenet i a Sant Vicenç dels Horts. Som un sol poble, afortunadament divers, afortunadament plural, perquè en aquesta diversitat i en aquesta pluralitat hi trobem el fonament de la nostra força. Un poble que comparteix valors, que ens sentim hereus de persones tan diferents i que, sobretot, compartim set de justícia i fam de llibertat i que no ens conformarem amb res que no sigui la victòria i que no ens conformarem que no sigui amb res que sigui posar el futur de la nostra gent, de la gent que viu en les nostres ciutats, en els nostres pobles, el futur de la gent en mans de la gent. I mai demanarem permís per poder decidir el nostre futur, per poder construir el país que volem.